Jo vaig viure la meva arribada a la província de Barcelona, no a la ciutat, doncs d'una manera bastant traumàtica. Venia d'un poblet petit de Galícia, on estava per allà a les muntanyes, bueno, molt lliure, i venia a una gran ciutat, em va costar moltíssim. Vaig arribar a l'Hospitalet i d'Hospitalet després vaig venir a Barcelona. Ja la meva arribada a Barcelona ja era bastant més gran, tenia més de 20 anys i havia canviat aquesta percepció que tenia de la ciutat, de les grans ciutats en general, i bueno, i Barcelona doncs m'agradava. Ja portava molt de temps visquent a l'Hospitalet i la ciutat de Barcelona doncs era el lloc on anaves a passejar, al cinema, a fer coses diferents. I per tant la meva percepció va anar canviant mica en mica, cada vegada em vaig anar enamorant més de la ciutat, i bueno, a dia d'avui em considero sobretot barcelonina.